És molt depriment, igual que quan al mirall em miro i apareix el meu reflex, que fins i tot per mi és desabrit. No et vulguis ficar al meu cap perquè vomitaràs. La pest a sang i suor es confonen amb el dels ossos en pensi. La meva ment és un palau per a l'host infernal, perfecte perquè vinguin a japarar, ja que un jardí a marços és de colors ocre, vermell i cafè. Ombres i déus antics intentant fer-me fallir, provocant en ells mateixos el seu propi plaer, portant-me a quotes altes de bogeria, on campen a plaer, fotent-me l'ànima. Ganivets, cadenes, llàgrimes i turment, gairebé el món de Hellraiser podria semblar, ja que als meus dimonis els agradava corroir i provocar ira i repudi, i molt plor. No et fiquis a la meva ment perquè et sorprendràs. Ningú sap el patiment de cadascú ni el seu procedir. Ningú està fora de perill de tal buit, especialment en aquesta societat on tot és impiu.